Bé, estem aquí amb un membre de Azimut 360, una cooperativa d'energies renovables, ho dic bé. I bueno, primera pregunta és si ens pots explicar una mica l'origen del vostre projecte. Doncs em presento, soc Moisés Martín, com bé m'has presentat. Azimut 360 és una cooperativa de laboral, d'enginyers. Ara mateix som quatre enginyers que som socis i tenim una cinquena persona contractada a mitja jornada. Vale? I el que fem són projectes d'enginyeria i instal·lacions dins de tot l'àmbit de les renovables, tant fotovoltaica com tèrmiques, com biomassa, com temes també d'eficiència energètica, i també hem fet diversos projectes de cooperació internacional. I l'origen, o sigui, com us llanceu a... L'origen, de fet, doncs, som diferents membres, vale, que amb molta trajectòria dins del sector, o sigui, la majoria de nosaltres porta més de 10 anys treballant dins del sector de les renovables, i doncs, ja havíem treballat en l'empresa privada conjuntament, ens havíem entès treballant, també som amics, i vam decidir doncs tirar endavant aquest projecte, i enteníem que la millor manera de fer-ho possible era mitjançant una cooperativa, per, tal com entenem nosaltres el mercat laboral i l'economia en general, doncs creiem que el sistema cooperatiu és el més democràtic dins del tema laboral que pot haver. No? Llavors doncs vam engegar aquest projecte fa 3 anys i mig, i de moment doncs, amb alts i baixos doncs anem aguantant i anem resistint, perquè com suposo que després ho volies comentar també, el tema de les renovables ara mateix doncs, està en caïda libre per tot un sistema, per totes unes mesures que està impulsant el govern espanyol, que ja no és que incentivi, sinó que el que està fent és penalitzar, doncs, per exemple, l'autoconsum de l'energia, que era part d'una de les branques que tenim nosaltres a la cooperativa, que era fer instal·lacions fotovoltaiques per autoconsum, és a dir, consumir l'energia que tu produeixes a la teulada de casa teva amb unes plaques fotovoltaiques. Doncs ara el govern està a les Corts, ha presentat un esborrany de Reial Decret, que el que vol és que tu aquesta energia que consumeixes directament li vol posar un cànon. No? O sigui, hi ha un símil molt que s'entén molt bé, que és, per exemple, si tu tens un hort i culls i tens uns tomàquets, tu quan agafes aquests tomàquets és com si li haguessis de pagar el que té al Mercadona de sota, li has de pagar un tant pels tomàquets que té ell allà, perquè ell, home, clar, ell té allà els seus tomàquets, i si tu te'n falten al teu hort, doncs com que ell té els seus tomàquets per si tu els vols comprar, doncs li has de pagar com un cànon. No? Nosaltres trobem que és una mesura que va en contra del foment de la sostenibilitat, del foment de l'eficiència de l'energia, de la reducció d'emissions de CO2. I de fet, tota Europa està tirant cap a una banda i sembla que l'estat espanyol vol tirar cap a una altra banda, i bàsicament és perquè els lobbies de pressió, que no deixa de ser Unesa, que són les 5 empreses més importants elèctriques, que tenen guanys milionaris any rere any, el que han vist és perillar una part del seu pastís, que era pues, que es reduïa la seva quota de mercat si la gent començava a posar-se a fotovoltaica. Llavors, com que volen seguir mantenint aquest status quo d'ells generar, ells distribuir. Sort que ja som energia que també comercialitza, però les grans empreses d'aquestes estan implicades en totes les parts de la generació, en tot el procés del mercat elèctric, tant generació, distribució com comercialització. Llavors, no volien tenir un granet a la sabata, no? que seria pues, que un individu pogués produir i pogués consumir directament aquesta energia. Sí, sembla que tornem, no?, a l'edat mitjana, a tot el diezmo, no?, que agafava el senyor de la collita del camperol. Sí, exacte. És com el símil del tomàquets, també podríem posar el símil d'aquell qui recull aigua de la seva teulada. No? Pues, tota aquella aigua que tu reculls, que et faguessin pagar un cànon
a la companyia distribuïdora d'aigües, perquè clar, hòstia, pues, tota aquella aigua que tu reculls, pues, no deixaràs de comprar-li, no? És com un contrasentit i que va en contra, no? De cap a on hauríem de tendir, no? Pues, de reducció de consum d'energies fòssils, no? Perquè vulguis o no, pues, a l'estat espanyol, el 80% de l'energia que es consumeix és d'origen fòssil, o sigui, d'energia primària, o sigui, entre el consum de gasoil, de tota l'energia que es necessita per generar electricitat, etcètera, etcètera, tot aquest consum prové d'energia fòssil, i aquesta energia fòssil no deixa de ser gas, petroli i carbó. Tots són contaminants i la majoria d'elles és d'importació. Amb la qual cosa, o sigui, l'estat espanyol està pagant una factura energètica per importar pues, tota aquesta energia que necessita després transformar perquè tinguem llum, perquè tinguem calefacció, etc. Llavors, les renovables no deixen de ser un producte interior, o sigui, no deixa de ser una energia nacional, no? Com si diguéssim, perquè la tenim aquí. Vull dir, no s'ha d'exportar. Vull dir que com a país tampoc no s'entén com a país, vull dir que com a país invertir en renovables és invertir en que el teu país també sigui com més competitiu i sigui menys dependent de l'exterior i de la geopolítica, de que si ara hi ha una guerra o una invasió al Golf o hi ha una cosa que es dispara i de tot el tema especulatiu que hi ha sobre les grans bosses de petroli, etc. Però bé, ens podríem allargar molt i tampoc no crec que sigui el... Molt bé, doncs dues preguntes per acabar. La primera és, aquí en el vostre stand teniu en un vídeo un projecte molt interessant, no? que es veuen com concerts al carrer amb gent amb unes bicicletes pedalant que fan que aquesta energia vagi pels amplis i tot això. Explica'ns una mica. Exacte. Vale, pues, com et deia, tenim diferents... ens dediquem a diferents coses dins de la cooperativa i clar, com que una de les potes on nosaltres ens sustentàvem era el tema de la fotovoltaica i ara pues, no ens surten instal·lacions per culpa d'aquest esborrany, pues, estem també diversificant, fem biomassa, fem tèrmiques i també fem un tema que es diu oci sostenible, que és, pues, com tu bé has dit, fomentar la cultura d'una mica del do-it-yourself, no? Per concerts, hi ha el pedalèstric aquí a l'entrada de la fira, que també és el mateix, vull dir, amb una bicicleta fas anar els cotxes, i es tracta bàsicament d'això, de poder fer events d'oci amb un cost zero de consum de CO2. No? Vull dir, la gent pedalant pues, genera la prou d'electricitat com per fer anar els amplis, els equips de llums, etc. Molt bé, i una última pregunta, doncs que ens facis una petita valoració del que està sent aquí la Fira d'Economia Solidària. Doncs la veritat és que és una valoració molt positiva, m'he trobat a molta gent, vull dir que no deixa de ser com un punt de trobada de moltes cooperatives i de molta gent que, pues, que trobes bueno, del teu dia a dia tant laboral com a nivell personal, vull dir que molt positiu. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Moi, i tota la sort en el vostre projecte. Moltes gràcies, a vosaltres també.